Anem a presentar la següent taula, que arreplegant un poc la conclusió de l'anterior en quant al pla de diversitat que va elaborar l'Ajuntament d'Alcoi en un futur com a objectiu. A mi personalment m'ha agradat molt aquest objectiu i vos seguirem amb molta inquietud i vos desitgem molts èxits i que elaboreu un diagnòstic fructífer i el més complet possible, i en això estarem a col·laborar amb vos en tot el que necessiteu. Evidentment som uns col·laboradors natos en aquest aspecte. I reprenent un poc les activitats que vos ha comentat que se fan des de les polítiques locals, són un fum, són un munt, són denses i són prou integrals. Evidentment no hi sent d'un dia per altre, sinó és la culminació d'un treball de molts anys i sobretot és el desenvolupament de les polítiques LGTBI sustentades en una legislació autonòmica que sí, a País Valencià afortunadament tenim, gaudim, desenvolupem i es nutrim d'aquest avantatge que així a este País Valencià tenim. No passa igual en altres comunitats, però volem que siga això una realitat, i també des del col·lectiu i el moviment LGTBI en la seva extensió, i nosaltres també, que participem d'ell com a comissions obreres, com a sindicat també en la nostra vessant sociopolítica, estem en el punt en què el parany legislatiu a nivell estatal està en marxa. Fa molts anys que estem expectant per a que aquesta legislació que així al País Valencià tenim siga extensiva per a tot l'estat espanyol, i per aquesta banda contem amb el company Néstor Orejón, que jo començo donant-li les gràcies per la seva disponibilitat, perquè sempre realment que hem tirat d'ell ha estat el primer en col·laborar i donar-nos fruit i part del seu coneixement i del seu treball. Dir-vos d'ell tantíssimes coses podria dir-vos, però per ser breu una miqueta, ell és activista, jo vull ressaltar això, que és un activista LGTBIQ, ell és jurista, és advocat en exercici. A més, la seva especialització és de delictes d'odi i té diverses publicacions al respecte. Alguna després mos farà una xocoteta ressenya ell mateixa, que segurament farà molt més millor que jo. Ella és assessor també del Consell Consultiu LGTBI de País Valencià, d'esta comunitat valenciana, i també assessor de la FELGTB, que és la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transsexuals de l'estat espanyol. Sense més, li dono la paraula, agraint-li la intervenció. En primer lloc, gràcies a Comissions Obreres per haver-me invitat a parlar d'això que ara veurem de què és, i gràcies a Isa per haver-me cridat per a parlar-vos d'això que és l'avantprojecte en realitat, perquè estem encara en un moment massa prompte per a parlar de la llei. És l'avantprojecte, i el llegís literalment perquè això, com va canviant ja de nom, de la llei per a la igualtat real i efectiva de les persones trans i per a la garantia dels drets de les persones LGTBI. LGTBI, és a dir, a mi em sentireu parlar tota l'estona de LGTBI perquè la llei es limita a això. De fet, és un dels problemes que té la llei. Jo crec que cal parlar d'aquesta llei i que és important que parlem d'ella i fer pedagogia, perquè tots estem acostumats últimament a oir parlar, a escoltar moltes coses sobre aquesta llei a Twitter, a lo millor no de la millor manera, en uns atacs que a vegades són molestos, i que cal fer-nos almenys una idea de què pretén aquesta llei, qual és el fonament d'aquesta llei, i ja a partir d'ahí que cadascú pugui fer la seva opinió al respecte. Reconec que quan un advocat, un jurista es posa a parlar, això parlem de paraules molt estranyes, jo vaig a intentar fer una lectura de la llei el més col·loquial possible, però si n'hi ha qualsevol problema me'l digueu i jo tracte de traduir una altra vegada això. Primer, qual és la situació actual de la llei? Aquest avantprojecte no és ni l'avantprojecte que escoltàrem al principi. És a dir, al principi n'hi havia un avantprojecte, que és el del Ministeri d'Igualtat, a soles de llei trans. Tots sabem que hi va haver ahir anem a parlar de problemes entre diferents ministeris,
i al final el que es va decidir és entre Ministeri d'Igualtat, Presidència i Justícia fer un únic avantprojecte que recollirà dos lleis o dos projectes de llei que teníem inclòs en el programa electoral, que va ser la llei d'igualtat LGTBI. Jo vaig treballar en ella quan estava dins de FELGTB, es va fer un borrador i aquest borrador va després fer el seu desenvolupament, al mateix temps que es regulara la llei trans, que era una necessitat inclús més important en aquest moment. Ja tenim aquest avantprojecte, l'avantprojecte necessita una sèrie d'informes, ja tenim l'informe del Consell General del Poder Judicial, tots heu escoltat parlar d'aquest informe, que ha tardat 3 mesos, sabeu que en el Consell General tot es tarda molt en fer, inclús en la seva renovació, i això va ser una de les coses que va retardar més encara. L'informe no és tan roí, és a dir, quan escoltem aquest informe pareix que el Consell General es posa en contra de la llei. No és tant aixina, n'hi ha coses que alarmen, però n'hi ha altres coses que són interessants per a la llei. Però al final el que hem de tindre en compte és que aquests informes són consultius, són interessants, s'han de veure, però tampoc són vinculants, però no són vinculants ni ara ni mai. Si algú agafa l'informe del Consell General del Poder Judicial sobre la llei de violència de gènere, no vos recomano llegir massa perquè vos tirareu les mans al cap. És a dir, però això no vol dir que no es faci la llei, passa contínuament. Ara el que falta és l'informe del Consell d'Estat, que es creu que sí que arribarà a temps, que serà més puntual, i la ministra d'Igualtat ja ha dit que té com a voluntat que abans de l'estiu estiga l'avantprojecte ja aprovat pel Consell de Ministres, projecte de llei, per a llançar-lo a les Corts, perquè és on s'ha de regular. Si això passara, abans de que es tanqui l'actual període de sessions, el que tindríem és la possibilitat, si no n'hi ha un avançament de les eleccions, que esperem que no, sí que podríem tindre aquesta llei abans de que acabe l'actual legislatura. Esperem que siga així. Sí que és una llei que serà reformada fàcilment, és a dir, el que es fa a les Corts és veure aquesta llei i ja s'han anunciat almenys propostes de canvi que són interessants de veure. El primer que, quan parlem de lleis, el primer que jo crec que hem de veure és si n'hi ha necessitat de fer una llei. És a dir, al marge de la voluntat política o de fer aquesta foto electoral i periodística, hem de veure si realment n'hi ha una necessitat d'una llei. Sobretot parlaré de la necessitat de la llei trans. La igualtat LGTBI veurem que també és necessària. S'ha parlat abans de l'increment dels delictes d'odi. Jo parlo de delictes d'odi i d'incidents d'odi, perquè hem de veure les dues coses. Però la llei trans necessitava una reforma. La llei trans que tenim ara és de l'any 2007, és la llei 3-2007, llei ordinària, la llei orgànica és la d'igualtat entre homes i dones. La llei ordinària 3 de 2007 que es va quedar desfasada. Es va quedar desfasada, en primer lloc, una sentència del Tribunal Constitucional de l'any 2019 que va declarar inconstitucional una part perquè no permetia que els menors d'edat es pronunciaren al respecte. El que va dir és, home, els menors d'edat sí que tenen una maduresa o poden tindre una maduresa i hem de tindre-la en compte. Doncs és un dels elements que van dir, no, cal reformar aquesta llei. Però sobretot, el 2018 la OMS, igual que fa 32 anys va eliminar de les malalties psicològiques i psiquiàtriques l'homosexualitat, el 2018 es va avisar que es borraria també la transexualitat com aquesta malaltia i el 2019 el va fer realitat. És veritat que la va eliminar com una malaltia psicològica o psiquiàtrica i la manté en una part de salut sexual, que té una justificació. No és una malaltia la transexualitat, no és una malaltia psicològica o psiquiàtrica, però evidentment són persones que necessiten un tractament psicològic en el cas de que vulguin fer un canvi, per exemple, de sexe. Doncs s'ha de regular, però dins d'aquesta salut sexual. A més, tenim una sentència del Tribunal Suprem, també de l'any 2019, que va dir que els paràmetres internacionals sobre la qüestió trans no eren els que estaven en la nostra llei trans. Fa referència sobretot dels principis de Yogyakarta, sobre l'aplicació de la legislació internacional de drets humans en relació a l'orientació sexual i la identitat de gènere, però també de diferents resolucions del Parlament d'Europa. I a més, al mateix temps, és que tenim una llei nacional que no acompanya el que tenim en les lleis autonòmiques. Dins de les lleis autonòmiques tenim 12 que ja han fet lleis trans i 17 que han fet lleis d'igualtat LGTBI, més una comunitat autònoma que està
ara mateix precisament en tramitació. I tenen un problema, és a dir, tenim lleis trans que estan parlant de com canvien el nom de xiquets xiquetes i resulta que qui ha de regular això, que és en el registre civil, és la llei nacional i no el tenim. Les autonomies han fet el que han pogut, però això ha de vindre acompanyat d'una llei nacional. Quals són, una vegada que hem vist això, quals són els principis més fonamentals d'aquest canvi? Al marge de correcció d'això que hem parlat, de matèria de menors i de persones estrangeres, que encara s'ha quedat en falta d'evolució aquest avantprojecte, l'eix central d'aquesta llei és el que anomenem l'autodeterminació de gènere. És a dir, una persona que es sent home o dona, i parle d'home o dona perquè la llei no preveu les persones no binàries, que ara després citarem, el que fa és que una persona, home o dona, pugui anar, o un xiquet, xiqueta, pugui anar al registre civil i demanar el canvi de nom i el canvi de sexe, simplement amb la seva voluntat, sense la necessitat del que tenim ara. Què és el que tenim ara? Es requereix d'un informe mèdico-psiquiàtric, el que s'anomena la disfòria de gènere, és a dir, que un psicòleg, un psiquiatre ens diga que aquesta persona en realitat és una persona trans i és una dona i ha de tindre aquest paper d'acord al seu gènere sentit. Clar, fixeu-vos, quan parlem d'això de les persones trans, moltes vegades escoltem que són persones que remarquen més el gènere, és a dir, ja no és tan habitual, però d'una manera, sobretot fa uns anys, les dones trans eren dones que destacaven molt la seva fisonomia de dona. Clar, el primer que hem de tindre en compte és que a banda de si n'hi ha una voluntat o no, si has de passar un informe de disfòria de gènere, estàs obligant a la gent a comportar-se d'una manera determinada i com socialment es diu que s'és home o dona. Perquè a veure si vaig en pantalons i el psicòleg o psiquiatre me diu que és que aquesta persona no s'està comportant com a dona. Doncs remarcava més encara això. Pues el que diu és no fa falta ja, de la nova llei, és informe mèdic o psiquiàtric. Per què? Si la OMS ens ha dit que no és una malaltia, qui és un psiquiatre per a dir-me que sí que tinc una malaltia que la OMS m'ha dit que no és una malaltia? A més, exigia tractament hormonal. 2 anys de tractament hormonal, a excepció de qüestions mèdiques i de salut. Estareu escoltant també ara que la nova llei fomenta l'hormonació de menors. No, mira, la nova llei el que diu és no fa falta hormonació per a fer el canvi de sexe i de gènere. Doncs, si no fa falta, per a què anem a hormonar si no vols? Perquè una persona sí que pot voldre aquesta hormonació. Doncs tampoc fomenta aquesta hormonació. Doncs elimina aquest informe de disfòria de gènere i elimina aquesta necessitat de 2 anys de tractament hormonal. Hem de partir de que aquest informe del que vos he parlat del Consell General del Poder Judicial és veritat que té uns vots concurrents un poc més dolorosos, però sí que admet la constitucionalitat d'això, és a dir, no fa falta aquest informe, no fa falta aquesta hormonació, sinó que el mateix Consell General del Poder Judicial està avalant que l'autodeterminació de gènere, que una persona vagi a demanar el canvi de sexe i de gènere, no requereix més d'això, més de la voluntat. Com dic, l'informe sí, n'hi ha un dels vots concurrents que no està a favor i respecte de menors sí que n'hi ha problemes en tot, tant en l'informe com en els vots concurrents. Però és que a més la societat ja ha avançat. Feia uns mesos eixia una enquesta, crec que va ser del País, en el que deia que més de el 80% de la societat ja estava a favor d'aquesta autodeterminació de gènere. Doncs anem ara a l'avantprojecte. L'avantprojecte té 3 títols, sabeu que les lleis ens agraden molt, els títols, els capítols, els articles, l'article 5è, que després 5è bis, coses aquestes que fem, doncs la llei part de 3 títols. Vaig a parlar primer del primer i del tercer i després parlaré del segon. El primer és el marc genèric dels principis bàsics i de la LGTBI-fòbia. I el títol tercer és el del procediment sancionador. El títol segon és el que seria en realitat la llei trans. Què fa aquest primer títol? Hem de partir de la limitació també de les competències. És a dir, tenim una llei autonòmica, tenim decrets autonòmics, en concret tenim, que ja s'ha parlat abans, la llei 23 de 2018 d'Igualtat de Persones LGTBI de la Generalitat Valenciana, que també té un decret i una sèrie de protocols, i el primer que ens fa és donar uns principis bàsics de protecció i actuació dels poders públics en favor d'aquesta igualtat
LGTBI, de qualsevol persona que es trobe al territori espanyol, siga espanyola, no siga espanyola, siga persona física o siga persona jurídica. Sí que es entre les persones que estan així, que en això sí que n'hi ha moviments, sobretot per exemple d'una associació de Kif Kif, sobre la qüestió de les persones estrangeres quan no han pogut encara vindre així. N'hi ha algunes qüestions redundants però que tampoc estan mal en aquesta llei. Per exemple, matisa o fa uns matisos sobre el dret d'admissió a qualsevol espai, a qualsevol negoci, etc. És una matisació, era innecessària d'algun mode. Per què? Perquè el dret d'admissió no em permet excluir algú per exemple, l'LGTBI-fòbia. El teu dret d'admetre o no admetre no pot ser mai discriminatori, i això ja el dia la llei i el diu inclòs el Codi Penal. Però sí que fa aquestes qüestions dins de la llei. Coses importants dins de la llei. La primera, que va ser molt reivindicada pels moviments LGTBIQ+, la prohibició de parlar teràpies d'aversió, conversió o contracondicionament, encara que n'hi hagi consentiment de la persona que vol anar a aquest tractament. És a dir, aquest pseudotractament del que es parla per a fer que aquella persona que té una orientació sexual es reconvertisca de sobte a l'heterosexualitat. Això que el tenim en totes les lleis, inclús en la de Madrid, quan governava un partit que no pareix molt a favor d'aquestes coses. El que fa són teràpies, n'hi ha molts llibres, molts estudis al respecte sobre que això no pot ser una teràpia, és a dir, no tenim una malaltia, no tenim una malaltia sobre l'homosexualitat, bisexualitat, pansexualitat, doncs no s'entén aquestes teràpies d'aversió o conversió que el que fan precisament és causar més problemes a les persones que van a aquests tractaments. El Consell General del Poder Judicial sí que critica que encara que n'hi hagi consentiment de les persones es prohibís aquestes teràpies. Sí, com moltes coses en què n'hi ha voluntat de la gent per a accedir, però que també l'Estat el prohibís. No crec que n'hi hagi cap problema. Més encara si parlem de menors, és a dir, aquests progenitors que decidissin que el seu fill o filla se'n vagi a un tractament d'aquestes. Reconeix la situació de les persones intersexuals, és a dir, no és això les persones homosexuals, transsexuals, sinó també les persones intersexuals. Fa una cosa directa, prohibició de la modificació general del sexe de la persona quan neix. És a dir, si quan neix un xiquet o una xiqueta resulta que es reconeix que és intersexual, el que no poden fer els metges és decidir si aquest xiquet o xiqueta és realment xiquet o és xiqueta. Es prohibeix de manera automàtica a excepcions de qüestions de salut. Després veurem què passa en això de la qüestió registral, que el legislador s'ha quedat un poquet curt. Amplia les mesures de la llei contra la violència, racisme, xenofòbia i la intolerància en l'esport, que també s'ha parlat abans. El que diu és que aquesta llei també és aplicable a les qüestions de LGTBI-fòbia. En matèria d'esport sí que s'ha fet aquesta llei, ja té uns quants anys, és molt efectiva, té un bon tractament i el que pretén no és a soles per a racisme i xenofòbia, sinó també per a qualsevol tipus d'intolerància. Fa també una introducció i una modificació de la llei de publicitat per a dir que n'hi ha publicitat il·lícita quan atenta a la igualtat LGTBI. I quan hi ha aquest tipus de publicitat, el que es fa és que es prohibeix la publicitat i poden existir conseqüències. És alguna cosa que sí que hem vist, ja veurem després com es desenvolupa, perquè això l'hem vist en la llei d'igualtat de gènere, existeix, però a vegades quan vegem alguns anuncis pensem on està la llei. Així ja veurem si està la llei o no, però sí que es permet aquesta modificació per a que es puga intervindre. I també s'adopten mesures en matèria de ciberassetjament, que és una qüestió important en això. Sí que així el Consell General del Poder Judicial fa, per això dic que n'hi ha coses de l'informe que hem de tindre en compte, sí que va més enllà i diu la llei està bé, però caldria prendre més mesures encara, perquè n'hi ha unes altres lleis que diuen a més d'intervindre quan hi ha un menor afectat per tot això, també hem d'intervindre en les xarxes socials per a fer que determinats missatges, determinats perfils puguen tancar-se per aquest motiu. I és una cosa que existeix, no a soles no el posen, però no existiria a soles en aquesta llei, sinó que existiria en més lleis, com la llei contra la violència contra la infància i la joventut. El títol segon ja es centra en la LGTBI-fòbia,
què fa la LGTBI-fòbia? Primer, principi d'inversió de la càrrega de la prova. Què vol dir això? I no sempre. Quan un denuncia alguna cosa, ha de provar que realment s'està fent això que es denuncia. Normalment és qui denuncia qui ha de provar. El que fa la llei és dir, igual que passa en altres situacions, suposo que tots i totes heu escoltat, quan una persona està embarassada i és acomiadada, el que diu la llei és que aquest acomiadament és nul, perquè afecta a la igualtat d'homes i dones. I n'hi ha una inversió de la càrrega de la prova. Es partix de que n'hi ha discriminació. Pues això també el fa la llei de LGTBI-fòbia, la llei d'igualtat. El que diu és, en tots els expedients en el que s'estiga investigant sobre discriminació, partirem d'aquesta inversió de la càrrega de la prova. Expedients i en determinats procediments, mai en el penal, perquè en el penal sempre n'hi ha una càrrega de la prova sobre qui denuncia, n'hi ha una presumpció d'innocència, que és raonable en un estat de dret. En els expedients sobre discriminació pot intervindre qualsevol interessat i el que fa també la llei, que això és interessant per exemple, comissions obreres, el que diu és que a més podrà ser interessat en un procediment administratiu per LGTBI-fòbia els sindicats que entre els seus fins tinguen la defensa i promoció de les persones LGTBI. També en matèria d'igualtat, LGTBI es declaren nuls tots els pactes discriminatoris, evidentment afecta l'article 14 de la Constitució espanyola, no cal fer molt més explicació, i estableix un sistema de sancions, que ha sigut una cosa també criticada. Hem de tindre en compte que en qualsevol estat de dret tenim el Codi Penal. Abans s'ha parlat els delictes d'odi. Però quan parlem d'un delicte hem de tindre en compte un bé jurídic protegit, la vida, la salut, integritat física, etc., i els atacs més greus contra aquests béns jurídics protegits. És a dir, li ha matat, tots hem escoltat el tema de Saúl, aquest homicidi o assassinat, per motiu LGTBI-fòbic. Això està en el Codi Penal. Tenim una circumstància agreujant genèrica per a tots els delictes i tenim delictes específics. Ara, no tot és delicte. El Ministeri de l'Interior es parla de delictes d'odi i incidents d'odi. Això que no arriba a ser delicte, però que hem de sancionar. En el 2015, per exemple, el legislador va decidir, per una qüestió que podia estar justificada, eliminar una sèrie de delictes. Una, les vexacions injustes, és a dir, els insultos. No us imagineu quants procediments tenim per uns insultos d'uns a uns altres. I el que va dir el legislador és, això no és dret penal. No té aquesta afecció com per arribar al Codi Penal. Ara bé, el que diu el legislador al 2015 és, això es pot defendre en procediments civils privats i també per lleis administratives. La llei contra la xenofòbia i racisme a l'esport el que fa és sancionar determinades coses. Quan hi ha un càntic determinat en un camp de futbol que és discriminatori, sanciona en una sanció pecuniària, en diners, en una multa igual que qui estaciona mal el vehicle. És una multa. Pues, tenint en compte el que va dir allí al Codi Penal, n'hi ha coses que tots hem escoltat en els mitjans de comunicació que diu això no és delicte, això s'arxiva, clar. Però el que hem de tindre és un ordenament jurídic més ampli per a dir és que això és una sanció administrativa. Doncs el que fa és, en això, la llei, en el tercer títol, és introduir determinades incidents d'odi, com les vexacions injustes, per exemple. El que fa més és solucionar problemes que teníem en la legislació autonòmica, perquè la legislació autonòmica també té un procediment sancionador, però és més limitat, perquè n'hi ha coses que no pot fer. Tant és així que la llei catalana va ser recorreguda per immiscuir-se en competències de l'Estat. Doncs el que fa és omplir aquest buit que es va deixar el Codi Penal i omplir el buit que es deixa les lleis autonòmiques. Com dic, és algo normal fer aquesta distribució, aquesta diferenciació entre delicte, incidents que parla el Ministeri o sancions administratives. I ara arribem a la part que a mi m'agrada més, que és la qüestió de la llei trans, que ja era hora que arribara aquesta llei que esperem que arribi. Com dic, el principi bàsic és la despatologització, la despatologització. Terme que el Consell General del Poder Judicial ha dit que hem de borrar de la llei perquè això no existeix, perquè no el diu la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola. Tots recordem l'informe del 2004 sobre que tampoc existia la paraula gènere i que això era un anglicanisme que havíem tret des d'allà. Pues ara el diu el Consell General del Poder Judicial, que sí que ha de fer un informe, la RAE no ha de fer un informe, aquella vegada tampoc hauria de fer-ho fet,
però el va fer. Doncs el principi bàsic, la despatologització, me costa molt aquesta paraula, que és el que demanaven tots els col·lectius LGTBIQ+. Si l'OMS ha dit que això no és una malaltia, hem de llevar-la. I, per tant, el que fa és l'autodeterminació de gènere. Qualsevol persona pot anar al registre i dir que és home o que és dona. Quan dic home o dona, perquè la llei continua sense permetre una altra cosa. Què és el que diu la llei? Qualsevol persona major de 16 anys pot anar a soles, sense ningú, al registre civil d'allà on viu i demanar el canvi de nom i la inscripció relativa al sexe. S'inicia un procediment administratiu, més o menys senzill, jo vaig, dic que vull canviar el meu nom i el meu sexe, això després veurem el problema que n'hi ha de la gent que diu que n'hi haurà gent que farà això per uns altres interessos, ara parlarem d'això, i s'inicia un procediment administratiu, com qualsevol, per exemple, quan va a casar-se, ha d'anar una vegada, dur testimonis, etc. S'inicia el procediment, una persona va, el diu, es fa un procediment molt senzill, i als 3 mesos la mateixa persona ha d'anar una altra vegada i ratificar aquella voluntat que ens va dir des d'un principi. És per als majors de 16 anys. Entre 14 i 16 anys el que fa la llei és dir, evidentment una persona no es fa madura de sobte als 18, ni de sobte als 17, fa com uns passos. Entre 14 i 16 serà la persona també la que anirà al registre civil, però diu acompanyada dels seus representants legals o progenitors. Acompanyada, si no va acompanyada ja tenim un problema, perquè clar, aquest acompanyament que diu pareix que és en la signatura dels seus progenitors o representants legals, que tenint en compte l'edat pot ser justificat. I què passa si el meu pare, la meva mare, el meu pare, que serà més difícil, o les meves dues mares no es posen d'acord? Doncs com en tot. N'hi ha vegades que tampoc es posen d'acord en què col·legi hem de posar el xiquet o la xiqueta. Però la llei ja des de fa molts anys, mira que el nostre Codi Civil és del segle XIX, doncs té uns articles, com l'article 300, per afavorir aquestes situacions que els representants legals no es posen d'acord. Si estan divorciats, ja hem vist que no es posen d'acord ni tan sols si hem de posar una vacuna o no hem de posar una vacuna. Doncs no passa res, no es posen d'acord, el menor vol, s'inicia un procediment ràpid per a que un jutge decidisca. Sempre donem això de que decidisca jutge o jutgessa. I si cap dels pares o de les mares volen, doncs el xiquet també o la xiqueta també pot anar i demanar aquest procediment perquè pot tindre un defensor judicial. Una cosa que ha existit sempre, no és una novetat ni res, el que fa és remitir-se a aquest procediment que ja existia i que la llei valenciana també el fa quan un xiquet o una xiqueta vol fer el canvi. I què passa en els majors de 12 i menors de 14? També es pot fer, però en un procediment que nosaltres parlem jurisdicció voluntària, és això, nosaltres parlem de la papeleta, que es presenta una papeleta molt senzilla, sense justificar molt, en el que jo li dic al jutge, mira, és que jo vull canviar de sexe, o el meu fill vol canviar de sexe, perquè el pot fer el xiquet si no es posen d'acord dels progenitors representants legals en defensor judicial, ministeri fiscal, o el poden fer els pares o les mares si volen que el xiquet faça aquest canvi. El que fa el jutge és veure realment si n'hi ha una maduresa del xiquet o la xiqueta, què és el que hem de fer en això i si realment no n'hi ha cap problema, el jutge o la jutgessa en un procediment no arriba a ser un juí, és una cosa molt senzilleta, el que decideix és si realment fem aquest canvi o no. Així és on tenim el major problema en el Consell General del Poder Judicial. Perquè el Consell General del Poder Judicial, que pareix que li dona el mateix, el que va dir el Tribunal Constitucional, és que diu que fins als 18 anys, això no. Fins als 18 anys es diu o s'acredita que el menor té maduresa suficient i estabilitat en la seva situació de transexualitat, que no sé jo si l'hem de vestir d'alguna manera determinada, per a que pugui arribar a aquesta situació. És més, n'hi ha un vot concurrent que diu que ni en això, que un menor d'edat no podrà fer això. Evidentment, jo crec que el sistema és un sistema garantista, és un sistema que fa diferents estadis sense cap problema i que basta en això, en anar i dir-lo. Se olvida de les persones no binàries. A soles està parlant de les persones que volen canviar el seu sexe o gènere. Ja veurem què passa a la tramitació parlamentària. Esquerra Republicana de Catalunya ja va avisar que això el posarà com una esmena a la llei. Podemos ja va dir que recolzaria aquesta esmena, encara que jo crec que no tindrà la majoria suficient per a poder arribar. El primer avantprojecte també s'oblidava
de les persones no binàries, però sí que posava una disposició addicional que deia que el govern tindria un any per a estudiar això del no binarisme, per a veure si realment haurien de regular o fer alguna cosa sobre això. Però la llei ara mateix s'oblida de les persones no binàries. Veurem què passa i jo espero que s'introduïsca en la tramitació parlamentària, perquè és una reclamació fonamental per a les persones no binàries que existeixen i que anem a tornar a oblidar-les igual que en el 2007 les vam oblidar. Les persones intersexuals les anomena la llei i el que diu és, el que he dit primer, la prohibició de la cirurgia per a canviar per a determinar el sexe d'aquest menor, però el fa respecte a la cirurgia, la prohibís, però després què passa en la seva identitat? Com he dit abans, la llei a soles ens permet home i dona. Què passa en els intersexuals? El primer any, a soles el primer any, el legislador permet no identificar el seu sexe o gènere al registre civil. Però el primer any, perquè a partir del primer any, els seus representants legals, perquè clar, el xiquet de xiqueta d'un any no pot decidir, hauran de decidir quin és el sexe que s'ha d'afegir en el registre civil. Perquè si no, mai tindran papers de la identitat d'aquest xiquet o xiqueta. Sobre això, i per les coses que escoltem, no n'hi ha, per molt que algunes persones sí que el parlen, això del borrado de les mujeres. No n'hi ha el borrado de les mujeres, en primer lloc, perquè es manté la figura d'home i de dona. El que fa la llei és dir que n'hi ha dones diverses, no que n'hi hagi un borrado de les mujeres. Hem de tindre en compte que la llei no crea un tercer gènere o un tercer sexe, com s'hi ha fet, per exemple, a Alemanya, Austràlia, Argentina o la Índia, que podria ser, per exemple, introduir el no binari, el sexe neutre o el tercer sexe, és a dir, n'hi ha possibilitats. Com dic, no n'hi ha aquest borrado de les dones. Algo important també sobre això, de les coses que s'estan dient de la llei, jo crec que a vegades sense llegir-la bé. La llei no obliga a hormonar a ningú. La llei precisament en aquesta autodeterminació de gènere el que s'està dient és no és necessari hormonar-se ningú per a fer aquest canvi. No està obligant a hormonar als menors. Sí que fa, que és introduir al catàleg de la cartera de serveis de la Seguretat Social una sèrie de medicaments. Per exemple, el bloqueig de la pubertat. Bloqueig de la pubertat que en primer lloc hem de tindre en compte de la importància. És a dir, imaginem un xiquet trans que arriba a una edat i té la regla. El problema psicològic que podem tindre en aquest xiquet és molt greu. Però és que a més això que es parla de bloqueig hormonal és que n'hi ha xiquetes que quan tenen la regla molt prompte els metges decideixen donar-les bloqueig de la pubertat. És a dir, no és una cosa nova. També diu algunes vegades quan es parla d'això del borrador de les dones hem de tindre en compte que ja he dit abans que la llei el permet també, el que està permetent també és no marcar un gènere determinat. És a dir, suposo que heu escoltat del feminisme, una part del feminisme transexcloent, que ells prefereixen dir que se l'anomenen com no me'n recordo ara el nom, són les abolicionadores els que volen abolicionar el gènere, abolicionistes, que no hi sigui, abolicionistes del gènere. Si tu vols abolir el gènere, què millor que no fer que una dona trans tinga que tindre un aspecte determinat per a que parega una dona i així que sí que podrà fer aquest procediment. Hem de tindre en compte que és una modificació reversible. Això sí que canvia del primer avantprojecte. El primer avantprojecte permetia que qualsevol persona anara tantes vegades com volguera a un registre civil, ara canvia un sexe, 4 mesos després canvia una altra vegada el sexe, que les persones no binàries passa. Jo conec persones no binàries que avui diuen que se reconeguen com home, 4 mesos després, no de sobte, no és que una persona s'alça un matí i diu pues, avui soc home o soc dona, però n'hi ha canvis a les persones. La llei sí que permet aquesta modificació, diu que la modificació és reversible, però no en aquesta facilitat en la que estava en l'avantprojecte d'abans. Primer que diu mínim 6 mesos per a fer aquesta reversió. I el que fa és introduir la intervenció judicial. Una altra vegada, procediment de jurisdicció voluntària, és el procediment fàcil en el que no n'hi ha un juí en si,
en el que la persona que va fer el canvi ara el que fa és anar al jutge a dir mire, vull canviar una altra vegada i tornar a la inscripció registral inicial. Que això ens ajuda a evitar el fraude de llei del que tant s'ha parlat. És a dir, aquestes persones que a lo millor volien canviar el sexe per algun interès que després veurem. Un altre dels problemes que plantejava la llei és el que nosaltres parlem, la temporalitat de les lleis. Article 40. El que diu la llei és aquesta modificació no té efectes de més enllà, sinó que els efectes de la llei seran a partir de la inscripció registral del canvi de nom i del canvi de sexe. Algo que és obvi, és a dir, fins que no es fa aquest canvi no tindrà efectes. Però s'ha dit, i haureu escoltat, que si estic en un procediment de violència de gènere, jo arribaré, faré el canvi i així evite que em condemnen per violència de gènere. Que mira, que tampoc és tan important perquè la violència de gènere i la violència familiar al Codi Penal no té tanta diferència com la gent es creu. No és que ara resulta que com soc una dona perquè he anat al registre m'allibere del Codi Penal. Però és que al marge d'això no és així. Per diferents motius. El primer, l'article 40 diu específicament que això no afectarà als procediments judicials ni als fets delictius que han ocorregut abans de la inscripció. Però és que a més, en matèria penal, jo sent molt el que diga aquesta llei qualsevol. En matèria penal tenim els nostres conceptes propis. És a dir, per a la llei administrativa un funcionari és un funcionari, però per al Codi Penal el funcionari és el que ens diu l'article 28, no el que diu les altres lleis. Perquè l'ordenament jurídic a vegades el mateix concepte el defineix d'una manera en un espai i el defineix d'una altra manera en un altre espai. I el Codi Penal pot tindre diferents interpretacions. No vincula, seria aprofitós que els mateixos conceptes siguin sempre els mateixos, però no són. Tant és així que, per exemple, està el concepte de funcionari, el concepte de persona amb discapacitat no és el mateix en el Codi Penal que en les lleis administratives, o inclús tenim exencions de responsabilitat penal. Una persona pot no haver estat diagnosticada d'esquizofrènia, però després en un procediment judicial es diu sí que tenia esquizofrènia i això pot afectar a la seva penalitat. Però és que a més ja tenim resolucions d'això. En la llei d'ara, que diu que has de tindre 2 anys de tractament, que has de tindre un informe, sí que va existir diferents moments en el que persones trans en aquesta fase van estar implicades en procediments judicials. I tenim, per exemple, un auto de l'any 2010, un auto és quan un procediment finalitzem sense xuí o es fa qualsevol recorreguem qualsevol cosa, una resolució interlocutòria abans de terminar el procediment. Pues n'hi ha un auto de l'Audiència Provincial de Bilbao que diu que una persona que havia dit que era dona no té acreditada la seva condició de dona com a denunciant de violència de gènere. I el contrari, en una sentència de l'Audiència Provincial de les Illes Balears que diu que sí que té acreditada la condició trans encara que no havia fet el seu canvi en el registre civil. Doncs tampoc pensem que això va canviar res. Però és que a més a mi em pareix una qüestió de botxos. Qui va a dir al jutjat? Ja han tingut un cas i n'hi ha de tot. Però qui va anar a un jutjat i va dir jo sóc una dona? Perquè després pensem en el procediment judicial. Que no n'hi ha aquells homes que quan declaren es comencen a parlar i diu no, és que, clar, volia eixir i jo no vaig deixar a la meva dona que isca. Si tu després me diràs que eres una dona, però es comencem a tindre coses masclistes que tindrem en compte, doncs tampoc crec que vaig a fer res més això. La llei parla de violència intragènere. És un concepte molt discutit perquè n'hi ha gent que el relaciona amb la violència de gènere. No és el mateix. Violència de gènere, violència intragènere, una qüestió és estructural, una altra qüestió no és estructural. És dins de les relacions familiars entre dues persones del mateix sexe en el que es produeix una sèrie d'agressions, vexacions, violència psicològica, és un tipus de violència familiar, no estructural com la violència de gènere. Sí que l'anomena, sí que apareix en la llei valenciana és més àmplia en aquest concepte, però l'anomena sols per a dir que serà d'aplicació a la violència intragènere l'ordre de protecció. Tots i totes heu escoltat l'ordre de protecció. És una persona, una dona, que denuncia i el que es fa és directament el jutge o la jutgessa decidir sobre allotjament, prohibició de comunicació, què fem en els fills, què fem en la casa. I el que diu el Consell General del Poder Judicial, molt acertadament, és sí, però és que l'ordre de protecció mai ha sigut per a la violència de gènere. Està regulada en el 2003, abans de la llei de violència de gènere, i és per a les agressions, violència, dins de l'àmbit familiar o assimilat. Doncs tampoc feia falta que ens diguera res la llei
perquè és aplicable i els jutjats sí que el saben. Sí que afegís mesures laborals i educatives, que sí que tenia, per exemple, la llei de violència de gènere. És a dir, pensem en una parella de dones en la que n'hi ha una violència d'una dona fins a una altra. Una dona que no treballa i una dona que treballa, d'alguna manera, reproduint determinats estereotips que no sempre s'han de reproduir, però n'hi ha vegades que en les relacions sí que n'hi ha. El que diu és, una dona que ha patit aquesta agressió, se pot anar, i viu a València, se pot anar, per exemple, a Barcelona a viure en el seu fill i allunyar-se d'aquella persona que li ha agredit. Pues el que diu les lleis, la llei de violència de gènere, i el que pretén aquesta és, molt bé, mira, és que treballava en una tenda de Zara. Pues Zara, que té també tendes a Barcelona, haurà de facilitar-li a aquesta persona un treball en Barcelona. L'administració pública haurà de garantir també que aquesta xiqueta de manera automàtica tinga una escola on entrar a Barcelona. Doncs parla algo de la violència intragènere, però sí que és veritat que poquet. Un problema que es va parlar d'aquesta llei, el que parlem de fraude de llei, és que es va utilitzar aquesta llei per a que persones, per exemple, una persona que vulga fer una oposició per a policia i resulta que és que no arriba a la mesura que exigeix la llei. Pues, vaig al registre, el canvie, passe les oposicions i al dia següent vaig i me canvie una altra vegada de sexe. En principi me pareix una qüestió novament de botxeria, és a dir, no me veig a un polític, aquests nous mai se sap, però no me veig a un polític que per a intentar estar en una llista en la que primer siguen 5 homes, i la llei no el permet, diguen que els 2 homes es facin dones, passen les eleccions i després es presenten. Qualsevol cosa pot passar. Ara, la llei està per això, i la llei fa i evita el fraude de llei. En primer lloc, tenim un procediment administratiu previ, i si qualsevol en aquest procediment administratiu previ pensa que n'hi ha fraude de llei, pot denunciar-lo. Matrimonis il·legals. Tots hem escoltat els matrimonis il·legals. I què fa? Pues que dins del procediment es pot veure que n'hi ha aquesta situació, passa a Fiscalia i Fiscalia intervé. A més que el fraude de llei, és que és una cosa que existeix en l'article 6 del Codi Civil des del segle XIX. És a dir, que el podem utilitzar. I el que diu el Codi Civil és, si tu has utilitzat una llei en contra del que és la voluntat d'aquesta llei, fraude de llei, serà nul l'acte en el que s'ha basat. Per exemple, pensem que un home d'aquestos d'un partit determinat canvia de sobte de sexe, passa a les eleccions, en tot aquest procediment, a més d'eleccions, ha presumit de com s'ha votat la llei d'igualtat, perquè en realitat, i totes aquestes lleis de rojos, etc., i el que diu és, jo el faig i estaré ahí a la llista. Molt bé, estàs parlant molt bé per a que després arriben i te diguen, no, fraude de llei. I és nul tot el que s'ha produït com a conseqüència d'aquest canvi que vas fer i que no es pot fer. Però és que a més, el del fraude de llei, pensem també que després a lo millor no té tan fàcil retornar, perquè hem dit que ara fins a 6 mesos no podràs canviar de sexe i que dins de 6 mesos tu passaràs per un procediment judicial en el que es pot veure si realment hi havia fraude de llei per a reclamar tota aquella nul·litat. Doncs n'hi ha sistemes per a protegir. I que pot haver fraude de llei? Clar. Quantes persones han dit que li han furtat el mòbil en una navalla en el coll perquè el segur de l'hogar me va pagar el mòbil? I en realitat no n'hi havia ni ganivet ni res. I no diguem, pues com es fa fraude de llei, hem d'eliminar la llei del contracte de segur. Quan s'ha parlat d'aquestes denúncies que diuen que existeixen de violència de gènere falses per a tindre un benefici en el procediment de divorci? I no diguem, eliminem la llei, n'hi ha qui sí el diu, però evidentment no és això. Per tant, com dic, no hem de tindre tanta por a aquestes coses. I per anar terminant, perquè jo crec, me queda un par de coses, però m'estic menjant tot el temps, algunes coses més de la llei. El primer, preveu una estratègia estatal per a la inclusió, que és el que també tenim a nivell autonòmic, és a dir, cal fer una estratègia, valorar qual és la situació actual, què hem de fer i veure com s'està fent això. N'hi ha normativa, ja que estic en un sindicat, de foment de treball, inclús en incentius i plans específics per a fomentar el treball. Pensem, per exemple, en les dones trans, ara menys, per sort, però n'hi ha encara moltes persones trans que per la seva situació es veuen abocades a la prostitució. Doncs el que diu la llei, sense dir-lo així, és que caldrà fer foment de l'empleo per a aquestes persones. També parla de pràctiques, events i competicions deportives.
Això és més curt de l'avantprojecte d'abans, inclús més curt que el que fa la llei valenciana. Què és el que diu? Això ens diu que, a veure com el diu, diu, en competicions nacionals es remitirà al registre i en competicions internacionals el que farà és veure la normativa d'aquestes competicions. Pues bé, el COI i el COE, perquè es còpia del COI, el que es remet és a nivells hormonals, li dona el mateix, el registre. I també a vegades pensem, és que en esports, sobretot de xiquets i xiquetes, a lo millor tenim que començar a fer més voluntat d'esports mixtos i no separar tan pronte, sobretot, homes i dones. El Consell General del Poder Judicial diu això afecta al treball que s'està fent per l'esport femení. És a dir, permetem que n'hi hagi persones que tenen una superioritat, diu el Consell General del Poder Judicial. Jo t'he dit que la meva professora de gimnàs té més força que moltes persones trans que jo conec, però el Consell General del Poder Judicial part de la superioritat de les dones trans. En primer lloc fa això, de tindre en compte aquesta superioritat. També diu, home, és que n'hi ha homes que voldran fer l'esport femení per a guanyar perquè tenen major capacitat. Home, si estigueren en una situació en la que jo, i ojalà, l'esport femení tinguera la mateixa importància social que l'esport masculí, jo diria, home, pues el diner que va guanyar, pues, a lo millor vol fer i se fraude de llei. Però la veritat és que estan les coses com estan, no veig jo a molts esportistes professionals canviant de sexe per a guanyar la competició de futbol femení. Ojalà i tinguera el mateix valor. I en educació sí que n'hi ha alguna cosa, he volgut agafar, n'hi ha poc, perquè hem de tindre en compte la qüestió de competències autonòmiques i estatals. Però sí que diu alguna cosa. Diu que s'adequarà la llei d'educació per introduir en el currículum el principi d'igualtat de tracte i no discriminació. També diu que cal afegir contingut sobre diversitat sexoafectiva i familiar. Parla de col·laboració en centres educatius per al foment de la igualtat. És veritat que tot això el tenim més desenvolupat en la llei autonòmica. Parla de la formació a professorat per una cosa important, per a la detecció precoç de maltractament, violència i assetge a xiquets i xiquetes. Parla d'adaptació del material didàctic, que a vegades, quan vegem alguns llibres, un diu, però això és d'ara o és de fa un segle. Tenim un problema, perquè diu, en matèria educativa, que hem de tractar als menors i a les menors d'acord amb el seu nom registral. I això sí que veurem com es soluciona. Per què? En la llei valenciana, que per a mi és millor en aquest punt, el que diu és, a lo millor el xiquet o la xiqueta encara no vol o no està en situació de voler anar al registre i canviar el seu nom i el seu sexe. Què fa la llei? Dir, anem a fer un doble expedient. Aquella xiqueta o xiquet que vol fer, que s'identifica com el sexe no assignat al néixer, el que va a fer és tindre un doble expedient. De cara al professorat i la relació que ha de tenir en la resta de companys i companyes. Se'l tractarà com el sexe desitjat. És a dir, si el que ve en el registre és Antonio López i ella vol dir-se Alexandra López, pues, serà Alexandra en tota la documentació pública i en tota la forma de parlar en aquesta persona. Ara bé, com no s'ha canviat el registre, internament els centres tindran això que diu el registre civil. Permet aquesta situació. Clar, això ja no sé si el que tindrem és, n'hi ha dues lleis contraposades entre si, no sé si es canviarà la llei autonòmica valenciana o es dirà, bé, apliquem la valenciana, que tampoc tenim cap problema, però sí que n'hi ha un problema ahí. També es parla d'educació sexual, en importància per a desestigmatitzar l'VIH, algo que es torna a aparèixer ara en això de la malària, crec que es diu, o còlera, del mono, una altra vegada apareix una cosa LGTBI que no ho és, però n'hi ha que desestigmatitzar la qüestió de l'VIH que encara continua. Com dic, i ja per acabar, en realitat tindrem una llei, o espere que tindrem una llei nacional, però no hem d'oblidar tampoc les lleis LGTBI3 de la Comunitat Valenciana, que a més permet, en matèria d'educació, elaboració de protocols abans de l'alumnat LGTBI, tracte a les persones trans, com he dit, en aquesta doble via quan encara no han fet el seu canvi, i intervenció per a conflictes entre progenitors i el propi centre.
És la llei de reconeixement d'identitat i l'expressió de gènere de la Comunitat Valenciana, el decret que el desenvolupa, la llei d'igualtat de les persones LGTBI i el decret que el desenvolupa. Com dic, fins així arriba el que ara tenim de llei d'igualtat LGTBI trans, ja veurem com acaba, ojalà hi avancen les qüestions no binàries, en les qüestions de les persones estrangeres, però de moment és el que tenim i espero que almenys aquesta vegada sí que termine com cal. Si teniu qualsevol pregunta, intentaré resoldre-la tenint en compte que el que tenim encara és un avantprojecte que encara té molt recorregut per avant. Voleu alguna pregunta? Abans, Txelo? M'ha resultat molt cridaner que digues que passa més fort. Que un poquet més fort, per favor. Vale. Que m'ha resultat molt... no sé quin qualificatiu posar. Cridaner per a mi que precisament siga el Consell Superior del Poder Judicial el que hagi assentat algunes línies per a la modificació d'una llei que se quedava curta. I això no és molt popular, no se diu molt, en el sentit de que sembla un caprici de segons qui. O sigui, si n'hi ha un... no sé si m'estic explicant. Si n'hi ha un ens, no? Com és el Consell que no és precisament on resideix el progressisme, no? Que ha posat ja fa uns anys, ha posat de manifest que la llei en vigor del 2007 se quedava curta, doncs a mi, jo no ho sabia això i m'ho has descobert tu ara, no? I me resulta curiós, cridaner i que està amagat perquè no se coneix molt i crec que és important per lo que comentava abans, no? Que sembla que ara resulta que esta norma pot resultar el caprici de X. X que no és Txelo, que empieza por X, no? De qui siga, no? I això m'ha resultat curiós, la veritat, que aquestes persones togades, majoritàriament són homes. Sí, però el pitjor vot concorrent està una dona que a mi me pareix una molt bona magistrada, feminista, que ha avançat molt, però jo crec que el pitjor vot concorrent està signat per una dona. Ja. A veure, jo crec que és important aquests informes, és a dir, quan el poder polític fa una llei, és interessant que organismes més tècnics vegin i valoren aquesta llei. Ara que la valoren i la vegin des d'un punt de vista jurídic exclusivament. Sí que és veritat que s'ha dit, i s'ha dit molt, el Consell General del Poder Judicial s'ha posat en contra d'aquesta llei. I si un es posa a llegir l'informe, que són 170 pàgines, crec que és una cosa enorme, 136 pàgines, n'hi ha coses interessants. Sí que és veritat que sobre això partís de que sí, és una llei que hem de resoldre perquè hi ha el Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, etc. S'ha dit que no és oportuna. Sí que termina dient, és constitucionalment vàlida tant això de l'autodeterminació de gènere com unes altres situacions. I el que més critica és la qüestió dels menors. I el fa fonamentalment agafant la legislació comparada. Això que jo crec que sempre ha sigut un problema de la doctrina espanyola, cada vegada que fa, i jo el faig en la meva tesi, és a dir, no dic que no el faci ningú. En seguida agafem les lleis dels altres estats i diguem, si es fa, doncs nosaltres hem de fer alguna cosa similar. Ja veiem que nosaltres vam tindre la primera llei de violència de gènere de tota la Unió Europea, no passa res per ser el primer. Però sí que fa aquesta comparació, sobretot per als menors. Sobre les persones majors de 18 anys, sí que diu clarament que no n'hi ha cap problema de constitucionalitat l'autodeterminació de gènere. També diu que les altres possibilitats són també constitucionalment vàlides, però sí que partint de tot això, sí que permet fer això. Doncs és veritat que és un informe que n'hi ha coses que dius sí, per als menors, tu ja estàs dient que per baix dels 18 anys estàs exigint una sèrie de coses que el Tribunal Constitucional t'ha dit que no. Interpretacions. Tampoc tenim un Consell General del Poder Judicial molt progressista, però sí que és veritat que quan s'anuncia l'informe pareixia que el Consell General del Poder Judicial parlava d'un capritx polític i no una necessitat. I l'informe va més enllà.
L'informe té coses interessants en quant a aquesta voluntat de canvi, aquesta necessitat, però també té coses que li donen ganes d'eixir corregent. I els vots concurrents, com dic, són pitjors. Un sí que diu que els menors de 18 anys mai podran canviar el seu sexe en el registre civil, que hauran d'esperar als 18 anys, i un diu ja, però que n'hi ha una sentència del Tribunal Constitucional. Però bé, l'informe, com dic, n'hi ha coses interessants, n'hi ha coses, com tots aquests informes, al final, com interpretem la llei, tampoc és una qüestió neutra. Els jutges són persones que també interpreten, a lo millor opinant a vegades més del que cal. Però l'informe, ja dic, té coses interessants i positives, n'hi ha coses que un la llegeix i diu, mare meua, el que està dient així. Però sí, no diu és un capritx polític, encara que pareixia públicament que tenim un Consell General del Poder Judicial dient que els polítics són capritxosos i un poder polític dient el Consell General del Poder Judicial és que és molt rancio i és no anar al mateix el que diga perquè no anem a fer cas. I sí que hem de tindre en compte una cosa, que els informes estan molt bé, però ni aquest serà vinculant ni ha sigut vinculant mai per a cap color polític. Sí que és veritat que tant un color com un altre, quan arriba una llei i té un informe del Consell General del Poder Judicial que li convé, diu és que el Consell General del Poder Judicial ha dit això. Sí, però després quan està en l'altra banda no diu el Consell General, no. Doncs, bueno, són informes a tindre en compte, però ja està. Ja veurem què passa després, perquè qui suposa que això anirà a la Comissió d'Igualtat del Congrés i presideix la comissió Carmen Calvo. Ja veurem com es treballa aquest tema. Però al final qualsevol partit pot posar-le, qualsevol grup parlamentari pot posar les seues esmenes. No crec que n'hi hagi una esmena a la totalitat que siga a favor així i n'hi haurà modificacions, ja veurem quals. També n'hi ha coses del Consell General del Poder Judicial sobre el ciberassetjament que estaria bé incloure-les en la llei. Molt bé. Alguna intervenció que voleu fer? Jo per la meva part sí que tinc una molt menudeta, sí que m'ha cridat l'atenció. El que és, si no he entès mal, el que és el règim sancionador administratiu, que tu dius que aquesta llei pot ser que vinga a desenvolupar tot allò que no arriba a ser delicte d'odi i que es cedisca d'una simple infracció. Tu saps que, i ho saps molt més millor que jo, que el que és el bordeig entre el dret laboral, el dret civil i el dret penal, moltes voltes, quan l'agressió sorgeix o el delicte sorgeix en l'àmbit laboral, no tenim massa on agarrar-nos. És a dir, no és la mateixa agressió la que se fa dins d'un claustre, dins d'un despatx d'un director o a l'eixida en l'espai públic. La mateixa agressió pot tindre una sanció i pot tindre una gradació distinta. Vols dir que la llei tindrà més ventall ahí? El que fa la llei és dir, n'hi ha el que nosaltres parlem delictes d'odi i incidents d'odi. Per exemple, una infracció és el que en dret penal cridem el desllunament, crec que es diu, que és pintar una paret. El Codi Penal això el qualifica com un delicte de danys. I si n'hi ha LGTBI-fòbia, poden ficar-li l'agreujant general de LGTBI-fòbia. Què passa si quan ha fet aquests danys no supera els 400 euros? Pot no ser delicte. Bé, el que diu la llei és bé, però per baix d'aquests 400 euros pot ser una sanció administrativa. Doncs pot haver una sanció administrativa quan això no és delicte. Quan un fet pot ser delictiu, l'administració no pot intervindre encara. N'hi haurà una intervenció penal. Per exemple, jo conduïs, una cosa fàcil, jo conduïs un cotxe i jo conduïs baix la influència de l'alcohol, però tinc una taxa de 0,50. No és delicte, o pot que no siga delicte. No me va castigar el jutge en una sanció del Codi Penal. Però arriba el policia i em diu 6 punts menys, més 600 euros, més tal. És a dir, quan no arriba al penal, pot ser l'administratiu. I dins de l'administratiu també n'hi ha gradacions. Inclús la llei permet que quan hi hagi una multidiscriminació, això l'hem de tindre en compte per a pujar i gradar aquesta multa. És a dir, les multes poden anar de 600 euros a 10.000. I què fem en aquest marge? Tindre en compte els fets, tindre en compte si n'hi ha, per exemple, multidiscriminació, etc. I el que fa, al final, totes les lleis el fan. Per exemple, un cas de bullying pot ser delicte o pot no ser delicte,
però en l'àmbit laboral el tenim també. Un accident laboral pot ser delicte o no ser delicte. No vol dir que com no és delicte ja no passa res, no? El que vol dir és tenim la jurisdicció social. Pues aquí, així passa el mateix. No tenim, quan no arriba a ser delicte, tenim la jurisdicció, entre cometes, administrativa, és a dir, l'administració intervé, igual que intervé per a moltes vegades, per a moltes altres coses, em sanciona i si jo no estic d'acord podré recórrer aquesta sanció, no passa res. És a dir, n'hi ha gradacions en totes les sancions. Era el que preguntaves? O sigui, realment expandís el que és la protecció. Sí. El que fa és, els incidents d'odi, que ara no estaven, nosaltres dividim delictes d'odi quan està el Codi Penal, incidents. Per exemple, insultar una persona en si no és delicte. Si l'insult i la situació arriba a una situació d'assetjament o arriba a afectar d'una manera determinada la dignitat de la persona, serà delicte. No arriba a aquest punt, tenim l'administratiu. El delicte d'odi, el discurs d'odi. Tots hem escoltat determinades coses que l'escoltem i diguem, això és un discurs d'odi. I arriba el jutjat i l'arxiva perquè diu, no, és que això no arriba a ser discurs d'odi. Clar, no arriba a ser discurs d'odi de tipus penal, però pot ser discurs d'odi administratiu i pot ser sancionat perquè no arriba a ser tan greu com per a que intervenga el Codi Penal. És el que fa és gradar la situació. El president deia que en l'àmbit laboral es passa molt sovint, molt. Així faltava, n'hi havia una mancança en la llei, perquè és veritat que fins al 2015 això sí que estava més o menys cobert. Quan arriba la reforma del 2015 es lleven moltes coses i una d'aquestes coses és aquesta. I la llei sí que permet això. S'ha criticat molt, quan és una cosa que dius, però si és que existeix en tot. Me van a multar per la llibertat d'opinió, perquè dic una cosa... No, la llibertat d'opinió està protegida, però el Tribunal Constitucional diu que no està protegit el discurs discriminatori, que això no és llibertat d'opinió. N'hi ha punts diferents. Tanquem així la taula, si vos sembla. Moltes gràcies. Gràcies, mestre.